Bona tarda a tots i totes i benvinguts a aquest ple extraordinari. Començarem amb el primer punt de l'ordre del dia, proposta d'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior. Hi ha alguna cosa a comentar per part del grup del PSC? No. Per part del grup d'Esquerra tampoc. Per part del grup de NIU? Sí. Sí, és només en el punt número 6, a l'apartat de votació, diu que està aprovat per majoria absoluta amb els vots a favor de NIU i l'abstenció del PSC i d'Esquerra, i vam aprovar tots per unanimitat. Ho hem comprovat en el vídeo i era així, Vale, gràcies. Vale, molt bé, gràcies. Doncs passem a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Aprovat per unanimitat. El segon punt de l'ordre del dia, proposta d'aprovació inicial de la modificació puntual per errors materials de les normes urbanístiques del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, el POM, de Cànoves i Samalús. Senyor secretari, si... Sí. Gràcies, alcalde. La proposta... Sí. La proposta, com ha llegit el senyor alcalde, de la modificació puntual d'errors materials de normes urbanístiques del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal POM de Cànoves, diu així: les normes de planejament vigents en el municipi de Cànoves i Samalús venen determinades pel que disposa el Pla d'Ordenació Municipal POM de Cànoves i Samalús, el qual fou aprovat definitivament en data 22 de juliol de 2010 per la Comissió Territorial d'Urbanisme de Barcelona i publicat en el DOC 5.793 per la seva immediata executivitat, a excepció feta del catàleg de masies i cases rurals de data 11 de gener de 2011. Al llarg de la vigència del referit POM s'ha anat detectant que les normes de planejament contenen diversos errors de naturalesa material i puntual que fan necessaris esmenar i corregir. La normativa del Pla del POM de Cànoves i Samalús es composa de 167 articles repartits en 7 títols, una disposició addicional, 4 disposicions transitòries i 3 annexos. Regula per aquest ordre la naturalesa, àmbit i vigència del POM, el règim urbanístic del sòl, el desplegament del propi pla, una regulació dels usos, intensitats i zones i una regulació del sòl urbanitzable i del sòl no urbanitzable i unes disposicions comuns d'ordenació d'ús i de les condicions d'habitabilitat. Així mateix, en la disposició addicional estableix les normes que es deroguen i mantenen vigents en virtut de l'aprovació del nou planejament. S'estableix un règim transitori per a determinades qüestions que es poden veure alterades pel nou pla i finalment conté un seguit de fixes en l'anexo de polígons d'actuació urbanística, de sòls no urbanitzables i de plans especials en sòl no urbanitzable. De conformitat estableix l'apartat segon de l'article 3 del POM, segons es descriu literalment. És un objectiu essencial d'aquest pla d'ordenació i d'actuació i de l'actuació urbanística la garantia del desenvolupament sostenible de Cànoves i Samalús. El desenvolupament urbanístic sostenible es defineix com la utilització racional del territori i el medi ambient i comporta conjuminar les necessitats de creixement amb la preservació dels recursos naturals i dels valors paisatgístics, arqueològics, històrics i culturals amb la finalitat de garantir la qualitat de vida de les generacions presents i futures. Es pretén configurar un model d'ocupació del sòl globalment eficient que eviti la dispersió sobre el territori, afavoreixi la cohesió social i contempli la rehabilitació i la renovació en sòl urbà. Atès que l'objectiu d'aquesta proposta és, en essència, una modificació puntual per error material de determinats articles de la normativa del POM, la legislació aplicable serien els articles 57 a 59 i de 73 al 100 del text refós de la llei d'urbanisme aprovada pel decret legislatiu 2010 3 d'agost, els articles 17 a 28 de la llei 6/2009 de 28 d'abril d'avaluació ambiental de plans i programes de Catalunya, la disposició 8ª de la llei 16/2015 de 21 de juliol de simplificació de l'activitat administrativa de l'administració de la Generalitat i dels governs locals de Catalunya i d'impost de l'activitat econòmica, l'article 66 bis de la llei 26/2010 de 3 d'agost de règim jurídic i procediment de les administracions públiques de Catalunya, els articles 17 a 28 de la llei 21/2013 de 9 de desembre d'avaluació ambiental, els articles 22, 23, 64, 76 i 99 a 115 del reglament de la llei d'urbanisme de Catalunya aprovat pel decret 305/2006 de 8 de juliol,
I l'article 22C i l'article 47.22 de la llei 785 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local i les altres legislació sectorial aplicable. Pel que fa a la formulació d'un POM o la seva modificació, correspon a l'Ajuntament de Cànoves i Samalús, i pel que respecta a la competència d'aprovació i modificació és la mateixa Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Àrea Metropolità de Barcelona de la Generalitat de Catalunya. En conseqüència, la finalitat d'aquesta proposta és, d'una banda, relacionar els errors materials que s'han detectat en el document Normes urbanístiques del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Cànoves i Samalús, text refós, document número 5, i d'altra, proposar-ne les corresponents esmenes d'edició, modificació o supressió mitjançant propostes de redactat que permetin la seva correcció i subsanació. Atès que aquesta proposta, si s'escau, serà de dur a terme per majoria absoluta de nombre legal de membres de la corporació en virtut de l'article 47.2 de la llei de bases i l'article 114.3K del text refós de la llei municipal de règim local de Catalunya, i de conformitat amb tot el que s'ha exposat, el sotasignant alcalde de la corporació es proposa al ple de l'Ajuntament. Punt primer. Aprovar inicialment la proposta de modificació puntual per a errors materials de les normes urbanístiques del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal POUM de Cànoves. Punt segon. Sotmetre la proposta a informació pública durant el termini d'un mes, d'acord amb l'article 85.4 del text refós, i trametre mitjançant el corresponent anunci en el Diari Oficial de la Generalitat, el DOC, en el Butlletí Oficial de la Província, en el BOP, i en un diari de gran tiratge de Catalunya, en un diari d'àmbit local, en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament i a la seu electrònica de l'Ajuntament i Samalús en el termini màxim de 10 dies des de l'adopció d'aquest acord de l'aprovació inicial, tot d'acord amb l'article 85.4 del text refós de la Llei d'Urbanisme de Catalunya. Punt tercer, suspensió de llicències, juntament amb el tràmit d'informació pública, determinar la suspensió en els termes que seguidament es diran de l'atorgament de llicències i tramitació de procediments en aquells actes on l'apartat o apartats de l'article o articles d'aplicació es correspongui amb els preceptes legals que ara són objecte de correcció i esmena pel termini màxim de 2 anys. Concretament s'acorda. Primer, aprovar que la suspensió de llicències afecta a tot el terme municipal de Cànoves i Samalús. Segon, aprovar circumscriure la suspensió només en aquells articles o apartats d'articles que són objecte de modificació. Tercer, aprovar que, excepcionalment, l'Ajuntament de Cànoves i Samalús pugui seguir expedint llicències urbanístiques i pugui formular tramitacions administratives sempre quan es respectin els paràmetres normatius més restrictius o lògics i coherents tècnicament entre els quins es composen les normes vigents i les quines es pretenen modificar mitjançant la nova proposta. 4. Publicar juntament amb la informació pública l'anunci de suspensió de llicències i de tramitacions administratives en els termes que s'han indicat i en la forma que estableix l'article 8.5 de la Llei d'Urbanisme. Punt quart. Simultàniament al tràmit d'informació pública, sol·licitar informe a la Junta Rectora del Parc Natural del Montseny o organisme corresponent en tant que organisme afectat per raó de llurs competències sectorials derivades del decret 127/2021 de 1 de juny de l'Agència Catalana de l'Aigua i a Gerència de Serveis d'Infraestructures Viàries i Mobilitat de la Diputació de Barcelona, al Centre de la Propietat Forestal i a la Secretaria General d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya i els altres organismes sectorials que per llei correspongui, els quals hauran d'emetre en el termini d'un mes, llevat de la corresponent disposició no autoritzi un de més llarg, d'acord amb l'article 85.6 del text refós. Cinquè, paral·lelament, al mateix tràmit, atorgar un període de tràmit d'audiència d'un mes als ajuntaments veïns de Tagamanent, Sant Pere de Vilamajor, La Garriga, Figaró-Montmany, Montseny, Cardedeu i les Franqueses del Vallès, d'acord amb l'article 85.7 del text refós. I sisè i últim, facultar al senyor alcalde de l'Ajuntament de Cànoves per l'execució d'aquests acords. I no obstant, el plenari de la corporació acordarà allò que consideri més oportú. Gràcies, senyor alcalde. Molt bé, gràcies. Bé, explicarem una mica molt breument perquè és un document molt tècnic i és complicat d'explicar i és complicat de que l'entenguem i dic entenguem, tot i que me l'han explicat i l'he entès, però vull dir és un document, doncs, com ja ha llegit el secretari, és normativa i per tant és molt tècnica. Durant aquests 6 anys que estem al govern, doncs, ja s'havia comentat en altres reunions de POM o inclús en algun ple que es anava fent un recull d'errors que tenia el nostre POM
el nostre POM va ser aprovat el 2010, vol dir que fa 11 anys. Des d'urbanisme ens diuen que un POM aprovat, doncs, quan ja porta 5-6 anys ja s'ha d'anar modificant, perquè la llei va canviant i les necessitats i la realitat del poble, doncs, també va canviant, i per tant és bo anar fent modificacions d'aquestes puntuals. Nosaltres havíem fet un recull. Avui aquí es proposen 37 modificacions, que és només de normativa, que no afecta a normativa important, afecta més a la gestió dels tècnics municipals. És a dir, que moltes vegades els tècnics han d'emetre informes en contra de la seva voluntat, perquè el POM diu el que diu. Perquè, per exemple, una tanca ramadera, que algú que demana per posar una tanca ramadera estableix unes mides de tanca ramadera que en el mercat no hi són. Per tant, que si el tècnic vol fer complir la normativa, el que compra la tanca o l'ha de retallar o ha de fer un invent. Per tant, és adaptar coses d'aquestes, i per tant, això és. Bé, el dilluns es va fer una reunió aquí amb els grups, es va explicar més detalladament, hi havia els tècnics aquí, i l'advocat i l'arquitecte. Jo no sé si per part dels grups hi ha alguna pregunta a fer o algun aclariment. No, per part nostra només agrair que ens va convidar a presentar l'altre dia i votarem afirmativament. Molt bé, gràcies. És cert que aquest document ja estava pràcticament, o podia haver estat preparat per l'anterior ple. El que passa que és un document llarg, vull dir que el dossier que us vam donar, no recordo si té 80 folis o 70 o 80 folis, i vam creure que no era oportú donar en 3 dies de temps aquell document, i per això vam dir, farem un altre ple on farem una reunió prèvia explicant i llavors el passarem. No sé si hi ha algun aclariment, alguna pregunta per part del grup d'Esquerra. Sí, un parell de qüestions. La primera, com vostè va reconèixer en la reunió, amb aquestes modificacions no es modifica el model del poble, que és una cosa que nosaltres, sap vostè que nosaltres venim reclamant de fa anys. De fet, vam ser l'únic grup municipal que l'any 2010 no va estar d'acord amb el POM, no va ser entès per molta gent, però penso que el temps ens va donar la raó. No cal un creixement tan desmesurat en un poble amb l'entorn i la natura que tenim nosaltres. En tot cas, ja sabem que avui és un tema que és més puntual, tot i que hi ha algunes introduccions de normativa tant forestal com d'un altre tipus que en el seu moment no hi eren, a part dels errors, hi ha alguna introducció més. Nosaltres ens abstindrem perquè, com vostè diu, és un document bastant contundent que val la pena de mirar-se'l amb més detall. Jo quan els explicava dimarts em costava perquè, clar, és allò de dir, tu has de mirar en profunditat, i ens agradaria mirar-nos-ho, i potser farem al·legacions o potser no farem al·legacions. En qualsevol cas, penso que un dels temes que tenim pendents, no sé si durant aquesta legislatura o les que venen, és acabar algun dia de definir entre tots i totes, no solament els grups polítics, sinó amb les entitats i amb la gent, quin model de poble volem. En aquest sentit, doncs, ens abstindrem i ja està. Molt bé, gràcies. Gràcies per la reunió informativa, que va estar molt bé. No, gràcies. També, clar, s'ha de dir que avui és una aprovació inicial, que hi ha període d'exposició pública, que el període d'exposició pública, tot i que és un mes, doncs poder serà més llarg, perquè no hem de córrer tampoc per fer-ho, sí que hem de engegar-ho, i d'això, per tant, que hi haurà temps. Vull dir que inclús si durant aquest període d'exposició pública o d'això fa falta algun aclariment per part dels tècnics, doncs no dubteu en venir a preguntar, que ho aclarirem. I en quant al model de poble que volem, estem d'acord, ho tenim clar. L'altre dia ho vaig dir a la reunió, que tenim clar que des d'Esquerra se'ns demanaven aquestes reunions de POM per definir quin model de poble volem. Tenim clar que no és això el que es demanava, ja ho tinc clar, però això també és necessari i per tant hi hem de continuar treballant.
I quan model de poble que volem, doncs jo he anat dient al llarg d'aquests 6 anys que sí, 6 anys, que sí? No, perquè és clar, passa el temps de pressa i ja d'això. No, que havíem d'esperar el 2022 i el 2022 està aquí a la porta. Per tant, que ara sí, doncs que hem de començar a mirar. Per tant, jo crec que aquest 2022 ha de començar doncs, amb una visita de cortesia, però per saber doncs, Renta Corporació quina intenció té amb aquests terrenys i per tant a partir d'aquí doncs, començar a parlar què podem fer, què no podem fer i començar a valorar-ho. Molt bé, doncs si no hi ha cap més pregunta per aquest punt passem a votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Majoria absoluta. Molt bé, doncs ara passem al tercer i últim punt d'aquest ple extraordinari. Donar compte de la renúncia presentada pel regidor senyor Joan Carles Cusell del grup municipal d'Esquerra Republicana. Senyor secretari. Amablement, alcalde. Atès que en aquest Ajuntament va tenir entrada de l'escrit presentat pel senyor Joan Carles Cusell i Galícia, regidor de l'Ajuntament, en el dia 2 de desembre de 2021, i en aquest es formalitzava la renúncia voluntària al càrrec que ocupa en aquest Ajuntament des que va prendre possessió del seu càrrec de regidor després de les eleccions municipals. La renúncia al càrrec no serà efectiva fins al seu sotmetiment al ple de l'Ajuntament, és a dir, fins a la data d'avui. A la renúncia consta la documentació acreditativa relativa al seu patrimoni personal. Atesos l'article 9.4 del Reial Decret 2568-86 de 26 de novembre pel qual s'aprova el Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals i l'article 182 de la Llei Orgànica 585 de 19 de juny de Règim Electoral General, realitzada la tramitació reglamentàriament establerta i atès l'informe de secretaria, es proposa al ple de la Corporació l'adopció del següent acord. Primer, prendre coneixement de la renúncia al càrrec de regidor de l'Ajuntament que realitza el senyor Joan Carles Cusell i Galícia. I segon, un cop es tingui la conformitat de la següent persona en la llista per la qual va concórrer a les darreres eleccions, sol·licitar a la Junta Electoral Central les credencials del que ha de ser nou regidor o regidora per tal que pugui prendre possessió del seu càrrec. No obstant, la corporació acordarà allò que consideri més convenient. Gràcies, alcalde. Molt bé. Gràcies, senyor alcalde. En primer lloc voldria agrair des de quan em vaig incorporar al novembre del 2009, d'això ja fa 12 anys, doncs haig de dir que des d'aquell moment, que ho vam fer per cert a la sala de plens d'aquí dalt, el tracte que sempre he rebut per part dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament ha estat excel·lent. Tenim una gran plantilla de personal, com vostès ja saben, i en tot cas m'agradaria que els hi fessin extensiu aquest agraïment. En segon lloc, els hi desitjo a tots i totes, tant a l'equip de govern, com a vostè, senyor alcalde, com al secretari, com als companys i companyes d'oposició, el més gran encert, perquè aquest municipi ho necessita i necessita que tots intentem remar en moltes coses en la mateixa direcció. Sobretot a l'oposició, perquè tots sabem que l'oposició, malgrat aquests focus, fa molt fred. Tots ho sabem, tots ho sabem. No seré gaire llarg, màxim m'he promès 2 minuts. En tercer lloc, aquests 12 anys no serien possibles sense el suport de la gent, alguns molt veterans i que han col·laborat molt, de la secció local, la Cristina, que va estar aquí 4 anys com a regidora, la meva companya, les persones que entraran, la persona que entrarà. Jo agraeixo tot l'esforç, totes les aportacions que a més hem de continuar fent, perquè jo no estaré aquí, però estaré en aquest cantó i per tant algunes vegades em veureu, o bastantes, em veureu en el ple. Agraeixo també la presència de l'Oriol Ramon, que és el nostre president comarcal. M'agrada que hagi vingut
igual que en el seu moment vaig agrair molt que ens acompanyés la Marta Planes, que era la presidenta llavors, que dissortadament per malaltia ja no està entre nosaltres. I res més, continuarem amb la lluita perquè som mentre lluitem o lluitem mentre són. Més o menys és el que diu una cançó, però ho diu d'una altra manera. I no us faré un míting, no diré visques i coses d'aquestes, però per Cànoves, per Samalús, per Catalunya, pel que sigui. Gràcies. Molt bé, bueno, doncs com a alcalde, com a cap de grup de NIU, doncs agrair tota la feina que has fet a aquest Ajuntament. Encara que hagis estat a l'oposició, però has fet molta feina, perquè sempre jo crec que ets un gran regidor, perquè tens molt coneixement de l'administració local, i això és difícil, vull dir, és difícil perquè és per la sort que tens, el lloc on treballes, pel que sigui, però que tens molt coneixement. Per tant, totes les preguntes de l'oposició són complicades, però les preguntes d'en Joan Carles moltes vegades ho són més de complicades. I per tant, crec que és la feina que havies de fer. És a dir, la feina de l'oposició és aquesta, encara que en aquests moments a mi algunes preguntes em puguin costar més respondre, o m'agradin més o m'agradin menys, són les que ha de fer l'oposició. Això ho entenem. I per tant, gràcies per això, per ser un bon regidor, gràcies com a persona el respecte, la tolerància, el bon saber estar, tot això que durant tots aquests anys, tot i les diferències que hem tingut quan hem governat conjuntament, hi ha hagut moments tensos, però sempre hi ha hagut respecte i el saber estar jo crec que és molt important d'una persona i diu molt d'una persona. Per tant, que moltes gràcies, que em hagués agradat que haguessis continuat, em hagués agradat, però bueno, res, moltes gràcies per la feina feta i molta sort. Sí. Bueno, doncs tot i no haver estat aquest grup durant tot el teu període, vale? I tot i no haver coincidit en totes les posicions que s'han portat al ple, doncs ha sigut un plaer compartir oposició amb tu i compartir plenari amb tu. Moltíssimes gràcies, Joan Carles. Molt bé, doncs clar, és aquella hora que hagués dit un fort aplaudiment, però com que ja l'hem fet, oi? I a en Joan Carles tampoc no li agraden gaire els aplaudiments. Doncs res, torno a dir-ho, gràcies per tots i fins una altra. Desitjar-vos a tots que passeu un bon Nadal, bones festes, un bon any nou i que ens veiem en els actes que ens van quedant, perquè n'hem hagut d'anul·lar alguns, però bueno, ens veiem aquestes festes per aquí, pel municipi. Gràcies i bones festes.